El corrent elèctric, la llei d'Ohm, simulació. Per a veure què passa quan canviem una de les variables de voltatge, intensitat o resistència, en l'equació de la llei d'Ohm utilitzarem una simulació. Si anem al nostre buscador i fiquem aquesta adreça, entrem dins de la pàgina web, en física, i ens apareixeran moltes simulacions que utilitzarem en la matèria de tecnologia o de física i química. Ara, en concret, estem buscant la simulació de la llei d'Ohm. Així la tenim. Cliquem al damunt i li donem a Play. La llei d'Ohm ens diu que el voltatge, és a dir, la pressió que hem de fer en un conductor com aquest per a que els electrons passen pel conductor és igual a la quantitat d'electrons, la intensitat, per la resistència que ofereix el conductor. Aquí tenim un circuit en què hi ha dues piles de 1,5 volts cada una, un total de 3 volts. En aquesta simulació podem moure cap amunt i cap avall les dues quantitats. Jo poso 3 volts i anem a veure què passarà si mantenim fixe el voltatge i canviem la resistència. Ho podem fer d'ací. Si augmentem la resistència cap amunt, què penseu? Que circularan més electrons o menys? Anem a comprovar-ho. Augmentant la resistència, el que està passant és que la intensitat està disminuint. En la simulació veiem com apareixen més puntets. Aquests puntets el que voldran dir és que n'hi ha més entrebancs per a que passen els electrons. Els electrons no estan dibuixats en la simulació. Tal com augmentem la resistència, disminueix la intensitat. Ara només passen 3 miliamperes i si baixem la resistència al valor d'abans, passaran 22,4 miliamperes. Us recomano que aneu jugant en aquestes dues variables per a veure com varia tota l'equació en canviar una de les tres variables. Disfruteu de la simulació.